Veiem allò que tenim algun motiu per veure, sobretot allò que creiem que veurem. Potser per això Dalí va veure en les roques del Cap de Creus la forma d'un cotxe. Però aquest automòbil fòssil havia d'arribar molt lluny. A l'Exposició Internacional del Surrealisme es va convertir en el taxi plujós. El taxi és l'escenari d'un atemptat. En el seu interior hi ha una model nua, un oriental enigmàtic i el xofer amb les mans de plata. Però els seus passatgers més insòlits són les desenes de cargols gegantins que l'habiten, perquè en el taxi plou dins del vehicle en lloc de fora. Quan la General Motors va demanar-li que dissenyés un model de Cadillac, Dalí es va inspirar en el comentari d'un dels personatges de la seva novel·la Rostres ocults. Els nous cotxes aerodinàmics estan massa nus i resulta molest de mirar-los. Tenen massa corbes, massa rodoneses. Només en compraria un en el cas que me'l vestissin.